Bé, si us sembla, mentre us acabeu, s'acaben de connectar alguns, simplement donar-vos la benvinguda, com sempre, en aquestes píldores de coneixement que vam conceptualitzar per fer en directe, que bueno, us hi diem els matins d'Actua, que ja vam començar fa un any, on empreses o conferenciants del país, d'Andorra, comparteixen doncs, amb altres empresaris i empreses i públic els seus coneixements. Després, durant el confinament, doncs, vam fer webinars d'un altre caliu, més per parlar del moment en què estàvem vivint i donar eines per anar-ho sobrevivint. I ara hem reprès el que li dèiem als matins d'Actua. De moment seguim en el format aquest de webinar que ens permet la tecnologia i que hem après que funciona també gràcies, si podem dir, al confinament. I avui doncs, tenim l'honor de tenir el Lluís Serra. Lluís Serra ja teníem programada la seva xerrada. Havia de ser doncs, amb una data que estàvem confinats i per tant l'hem passat ara. O sigui que estrenem el mes de juliol amb la xerrada de Lluís Serra. Bé, Lluís és un conferenciant, a part d'un home de negocis, i ha fet alguna xerrada a Andorra. A més, té part del seu blog i dels seus vídeos al canal de Movistar. I bé, avui ens parlarà del que ell diu de la importància o l'essencial no, de la metamorfosi en el nou paradigma. Nou paradigma entès com el segle XXI, perquè ara sembla que quan parlem de nou paradigma només parlem del post-Covid o del Covid-post-Covid. No només és això, és la quarta revolució industrial. Llavors ens parlarà de moltes coses, però sobretot d'aquests doncs, valors, d'aquests nous perfils, d'aquesta metamorfosi que tots ens hem de posar doncs, per sobreviure i brillar en aquest nou paradigma. Però bueno, el Lluís té molt per explicar-nos. Molts dels capítols que farà són de per si conferències de 2 hores, o sigui que intentarà resumir d'una manera molt, molt breu i posar molt contingut en poca estona. Bé, res més. Sí que, bueno, no és una conferència que esperem que doni moltes preguntes, però si algú té algun comentari o pregunta, a baix, a la barra de baix, on diu preguntes i respostes, ho podeu anar posant pel Lluís. I res més, doncs, moltes gràcies de nou. Com sempre, aquest vídeo quedarà gravat i també la presentació que ens posarà el Lluís també quedarà a la pàgina web d'Actua. Per qui la vulgui reveure o per qui no s'ha pogut connectar ara pel matí, la pugui veure en un moment que li vagi millor. Res més, Lluís, moltíssimes gràcies i l'escenari és teu, com es diu. Gràcies, moltes gràcies, Judit. Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Sé que és un dia laborable, però bueno, jo crec que en 45 minuts ho farem, 45 minuts, com a molt 50-55 minuts farem aquesta presentació. El meu nom és Lluís Serra, no sé si algú de vosaltres em coneix, però bueno, soc un professor i formador de noves tecnologies de diverses universitats a Catalunya i em dedico a fer conferències doncs, arreu del món de motivació, que no crec que sigui de motivació. La motivació per mi no existeix, sinó de millora personal de les persones i de les empreses. Arrel del que ens ha passat aquest confinament, doncs el mes de fa març vaig preparar aquesta conferència, que és molt extensa perquè realment si la desenvolupéssim serien 24 hores de classe o de formació de conferència, i la intentarem fer en 45 minuts. La tindreu penjada després a premsa i per tornar a revisar. Tindreu el meu contacte per parlar o per comentar algun qualsevol punt que està en aquesta presentació. I res, només dir-vos doncs, que jo aniré bastant ràpid. Veureu que la presentació, al ser tan extensa, doncs, aniré bastant ràpid. Si teniu qualsevol pregunta, doncs, preguntes i respostes, que després serà un plaer comentar. Bé, jo en aquesta presentació la vaig anomenar la metamorfosis, no? Vull dir, la possible solució a un nou paradigma. El que ens ha passat aquests 3 últims mesos, per culpa de la pandèmia, doncs, ens ha fet reflexionar a molts. Jo crec que ara és l'hora d'actuar, no? Vull dir, jo com a conferenciant internacional i professor de noves tecnologies porto anys predicant, entre cometes, doncs, en el món tant retail com el món empresarial, com el món emprenedor, i també doncs, els nens que pugen, tot el jovent que puja cap al nou treball,
hòstia, les noves tecnologies, porto anys predicant això, vull dir, ara tot això s'ha agilitzat, però s'ha agilitzat molt, però no estem preparats com a persones i com a professionals, eh? Vull dir, jo crec que hem de treballar doncs, una sèrie de punts. Jo, aquesta presentació, fixeu-vos que possible està tatxat, vull dir, no, jo crec que és la solució al nou paradigma. Jo no sóc ningú per convèncer a ningú que faci res. El que sí que puc fer és comunicar, que és una de les meves passions, la de parlar, no? I per això n'he fet la meva activitat. El que jo crec que estic convençut, no? Vull dir, jo estic convençut que fent canvis a títol personal i professional doncs millorarem la nostra qualitat de vida i al millorar la nostra qualitat de vida millorarem doncs, la nostra producció, les nostres feines, les nostres responsabilitats del dia a dia. Aquesta presentació té tres blocs. El primer bloc el farem molt ràpid, que és aquest bloc, que és el nou paradigma, el nou futur que ens espera. Eh? Vull dir, el nou paradigma, el nou futur, què hem de fer doncs, amb el que ens ha passat i tal com està evolucionant la societat a dia d'avui. Jo crec que hem de fer un exercici molt senzill, eh? Vull dir, és fer un DAFO. Eh? Segurament molts de vosaltres sabeu què és un DAFO, però hem de fer un DAFO en dos sentits. Vull dir, un a títol personal, com a persones, i un altre a títol empresarial. No? Jo, del DAFO, he posat tres punts a cada bloc, diguem, del DAFO. No? Vull dir, debilitats. Per mi, ara tenim tres debilitats importants que hem de treballar. La primera debilitat és la cultura digital. No som digitals. Vull dir, nosaltres hem nascut la majoria del 2000 endarrere. Els nens que han nascut del 2000 endavant són els nens digitals. Nosaltres no tenim mentalitat digital i necessitem que les nostres empreses facin formació digital. Verd està la solució a aquesta debilitat, per mi, que és la cultura digital. La formació és importantíssim. El nou terreny de joc, vull dir, una debilitat. I en aquest nou terreny de joc hi entra el tècnic digital. Aquest tècnic digital és la nova figura del segle XXI. Vull dir, el tècnic digital és l'evolució del tècnic de comerç, del dinamitzador de comerç, i l'adaptació dels espais físics. Importantíssima aquesta debilitat. Hem d'adaptar aquests espais físics doncs, al segle XXI. Amenaces. Nous hàbits de consum. El consumidor ha canviat. Necessitem donar-li una experiència única de client, noves normes de joc, necessitem uns coneixements digitals i la quarta revolució industrial, que al final d'aquesta presentació en parlarem. Aquests coneixements digitals seran la peça clau per evolucionar cap a aquesta quarta revolució industrial. Oportunitats. Tenim oportunitats. Noves eines tecnològiques. El tècnic digital ens ensenyarà doncs, a fer-les servir i adaptar-les al nostre negoci o a la nostra empresa. Reducció de costos. El tècnic digital ens ajudarà també a reduir els costos a les empreses, perquè ara al digitalitzar-se doncs, sí que realment els costos s'ajusten. I una oportunitat, entre cometes, doncs, ajudes econòmiques. No? Vull dir, institucions, l'Estat, el Principat, el país ens ha ajudat econòmicament doncs, a tirar. És una oportunitat? Sí, jo crec que sí que és una oportunitat. Hauríem de fer doncs, amb seny i amb bones maneres. Fortaleses, l'omnicanalitat. L'omnicanalitat jo crec que és una de les fortaleses que tenim. No? Vull dir, fa anys que parlo d'omnicanalitat. La gent, doncs, quan parlava d'omnicanalitat, doncs, no donava la importància que té doncs, aquesta paraula. No? Vull dir, venim del món tradicional, ens hem adaptat al món digital. Jo crec que aquesta omnicanalitat a dia d'avui és la peça clau de que les empreses, els negocis, tot funcioni perfectament. Coneixements del sector, gremis, cambres de comerç, tot això ens ajuda, aquesta fortalesa de les cambres, dels gremis, de totes aquestes institucions i sobretot coneixement de producte, que això jo crec que tots ja tenim la feina feta quan coneixem el nostre producte. Jo us demano doncs, que feu un exercici que a títol personal i professional feu aquest DAFO ben fet, i hòstia, on estan les meves debilitats, les fortaleses, les amenaces i Quan tingueu aquesta informació sobre la taula, després entrem en el camp de la metamorfosi. Jo li vaig dir metamorfosi perquè qualsevol persona pot fer un canvi a la seva vida, tant personal com professional, si ell vol. No? En aquest camp hi ha tres, en aquesta presentació hi ha tres, fixeu-vos que hi ha tres ninotets, tres homes, tres persones,
hi ha tres branques. Una són les 8 intel·ligències, que en parlarem molt ràpidament. De les 8 intel·ligències, jo crec que les persones hem de detectar amb quines som nosaltres més forts. Vull dir, quan detectes que en aquestes 8 intel·ligències tu ets fort, és el teu talent, no? Vull dir, qualsevol persona al món té talent i és important que detectem amb què som bons, no? Vull dir, moltes vegades la gent diu, hòstia, és que no sé amb què som bons, no? Us has de detectar i has de saber en quin camp ets bo. El segon bloc d'aquest bloc, diguem, parlarà de les 10 habilitats del segle XXI, 10 habilitats que són importants que hem de treballar, perquè canviaran coses i hem de treballar aquestes habilitats pel nou professional del segle XXI. I en tercer bloc, és una conferència, aquest tercer bloc del segon bloc, diguem, és una conferència que vaig preparar l'any passat, el juliol-agost de l'any passat, aquí a Andorra, és una conferència de 2 hores del comportament humà. No? És una conferència que la vaig titular Metamorfosis, ara l'he estesa per culpa del confinament, i parla de 10 punts que jo crec que són importants a treballar. Doncs comencem amb els 10, amb el primer punt, amb les 8 intel·ligències. Aquí tenim 4 d'intel·ligències, la intrapersonal, la lingüística i la matemàtica. Fixeu-vos que quan parlem de la intel·ligència intrapersonal és la capacitat de conèixer-se a un mateix. La majoria de persones no ens coneixem com a persones. Ens pensem que sí, que som com som, però no ens coneixem. És important fer una reflexió i conèixer-nos com a persones, perquè així detectarem realment quin és el nostre talent, quin és el nostre punt fort. La intel·ligència intrapersonal té unes característiques: reflexionar, pensar, avaluar, imaginar, planificar i somiar. Hi ha 2 de taronja que jo crec que a dia d'avui, el que ens està passant, és important treballar més que la resta. Vull dir, que és la de planificar. Hem de tornar a planificar el nostre futur i hem de tornar a somiar amb un futur millor i amb aquest nou paradigma del segle XXI. Planifiquem, somiem, imaginem, avaluem. Aquesta és la intel·ligència. Hi ha gent que té una capacitat superior per aquesta intel·ligència. La intel·ligència interpersonal, capacitat per conèixer-se i comprendre els altres. Vull dir, moltes vegades no comprenem el nostre entorn, ni les nostres parelles, ni els nostres companys de feina, hem de tenir la capacitat de conèixer i comprendre el que està passant al nostre entorn. Les característiques: intercanviar, relacionar-se, comunicar, organitzar, observar i empatitzar. Jo crec que avui hem de treballar 2 més que la resta, que és la de relacionar-nos. Ens hem de continuar relacionant. La gent, ostres, no relaciona com abans, no? No empatitzem com abans. Sí que observem, però és important treballar aquestes característiques de la interpersonal. La intel·ligència lingüística. Són les persones que coneixem que venen són de lletres. És una persona de lletres, té una intel·ligència lingüística molt treballada, és la capacitat especial per comunicar, no? Característiques: pensar, narrar, improvisar, llegir, parlar i memoritzar. Jo crec que ara és important pensar i llegir. Vull dir, llegir ens ajuda moltíssim, obres la ment, aprens moltíssimes coses i t'ajuda a pensar, no? Vull dir, ser de pes a improvisar i a poder parlar de depèn quines coses, no? La intel·ligència matemàtica, sensibilitat especial per analitzar i raonar, són la gent que ve de números, les persones que, hòstia, és matemàtic. Característiques: experimentar, raonar, processar, observar, analitzar i solucionar. Les 2 característiques importants a dia d'avui jo crec que és la d'observar, ara hem d'observar i analitzar la situació. I fixeu-vos que si agaféssim les dues característiques de cada intel·ligència i les treballéssim, no series una persona perfecta perquè no hi ha ningú perfecte, però estaries treballant els punts forts de cada intel·ligència per poder avançar. I les últimes 4 intel·ligències és la corporal, la musical, l'espacial i la naturista. La intel·ligència musical, sensibilitat especial per la música, són gent que sap cantar, escoltar, xiular, tarejar, ballar i compondre. No? Vull dir, és important que treballem aquestes característiques com la de cantar. Hi ha gent que té més capacitat, que té més, hi ha gent que no tant, no? Com el ballar. Vull dir, però és important pel nostre cos, per les nostres emocions, per la nostra manera de ser i de pensar, poder treballar aquesta intel·ligència musical. La intel·ligència corporal, domini de l'expressió corporal. Vull dir, tornem amb el ballar, el teatre, l'esport, la coordinació, l'equilibrar. És important treballar, tornar a fer esport, perquè aquests 3 mesos
a part de que ens hem engreixat per no fer res, el cos s'ha acomodat, vull dir, està relaxat, no? Jo estic tornant a engegar a la vida laboral, a la vida personal, a la teva rutina, al teu dia a dia, costa, i ha costat, no? Vull dir, jo crec que ara toca treballar doncs, aquesta intel·ligència corporal. La naturista, capacitat per entendre el món natural, tenim la sort de viure en un país com el nostre, que això de natura no ens en falta, però és important observar aquesta natura i experimentar aquesta natura. Moltes vegades les persones del país no han fet excursions doncs, a les nostres muntanyes i d'allò. És important experimentar i observar això perquè això t'ajuda a tenir sentiments i emocions diferents i t'ajuda a que al cap després puguis treballar altres característiques d'altres intel·ligències. La intel·ligència espacial, capacitat doncs, per dominar l'espai. Són la gent que sap dibuixar molt bé, fotografiar, la gent que passeja, dissenya, ordena i organitza. Vull dir, crec que ara toca doncs, la capacitat d'aquesta de dominar l'espai, per poder passejar i poder fotografiar doncs, espais que realment ens aporten unes emocions importants. Aquestes són les 8 intel·ligències. Jo us demano, estic anant molt ràpid, ho sé, sóc conscient, si hi hagués algun problema de so o alguna cosa, feu-m'ho saber. Vaig molt ràpid perquè és que només tinc 45 minuts i la presentació és llarguíssima, no? Vull dir, jo vaig pensar, hosta, la redueixo? No, no la vull reduir perquè crec que hi ha tots els punts importants per aquesta conferència. Si teniu qualsevol dubte, a preguntes i respostes. 8 intel·ligències que hem de treballar. És important ara entendre aquestes 10 habilitats del nou professional del segle XXI. Aquí en tenim 5. El sense mating, la innovació d'adaptació, intel·ligència social, el pensament computacional, les competències interculturals. Què són aquestes habilitats? Aquestes habilitats, el sense mating, fa referència a la capacitat d'entendre i donar sentit al món que percebem. Cada vegada és més globalitzat, complex i diferent. Al final d'aquesta presentació us deixaré un link, us deixarà un link a un blog de Telefònica, on el plaer de ser blogger des de fa molts anys, on hi ha articles que parlen d'unes 1.000 paraules que parlen d'aquestes 10 habilitats. Vull dir, tindreu més informació sobre això. De fet, d'això tenim 2 hores de classe. Vull dir, podríem fer 2 hores només en aquesta pantalla. Però jo només us dono la informació perquè tingueu els punts importants. La intel·ligència social, capacitat de relacionar-se de manera empàtica i conviure amb altres persones en un món digital. És a dir, aconseguir tenir l'habilitat de comunicar-nos i interactuar, relacionar-nos amb persones que encara que no estiguin presents físicament. No? El que està passant avui, aquesta presentació havia de ser presencial, doncs actua, és online. És una intel·ligència social que hem de saber gestionar i hem d'aprendre a fer perquè realment el món va cap aquí. No? La innovació i adaptació. Alerta amb la innovació i adaptació perquè aquí parlem d'innovació, hi ha molta gent que parla d'innovació. I per mi la innovació, no hi ha innovació sense disrupció. La paraula disrupció per mi és peça clau. Hi ha poques persones que sàpiguen doncs, què vol dir o quin és el significat de disrupció. L'habilitat d'innovar constantment es portarà a la creativitat. I això és la benzina, això sí que és cert. Però si volem innovar hem de ser disruptius. És a dir, si som disruptius podrem parlar d'innovació. És una cadena, no? Vull dir, clar, aquesta innovació després s'ha d'adaptar doncs, a aquest segle XXI, en aquest nou paradigma i el nou futur. No? Però disrupció serà innovació. Competències interculturals. Aquesta habilitat està relacionada doncs, amb l'actitud cap a altres cultures. No? Ja treballem amb persones de tot el món, però la clau serà la internacionalització. La gent em diu que no és el mateix que saber idiomes. La gent em diu que jo sé 5 idiomes. Hòstia, perfecte, saps 5 idiomes. Però ja m'interessa que sàpigues parlar 5 idiomes. Però el que m'interessa és que entenguis o sàpigues com pensa i com treballa la persona d'aquest idioma. O sigui, si saps alemany perfectament, m'interessa que sàpigues com pensa, com se sent, com treballa, quina metodologia té aquest alemany. Perquè sense això, saber idiomes ens serà més difícil. I això se li diu internacionalització, saber com pensa i com treballa qualsevol persona que està arreu del món. El pensament computacional serà fonamental saber fer front a problemes de diferents índoles i aconseguir resoldre's. Jo sempre,
no és d'ara, sinó de sempre. Quan hi ha un problema en una empresa, quan hi ha un problema en una família, quan hi ha un problema de tipus personal, jo sempre he intentat segmentar aquest problema, no? Vull dir, segmentar i fraccionar aquest problema. Ara tenim un grandíssim problema a nivell mundial i jo crec que el que hem de fer és segmentar el problema i buscar solucions en aquests petits problemes, perquè quan busquis solucions en aquests petits problemes, la majoria de vegades soluciona el problema gran. Però què passa? Que ens focalitzem sempre a solucionar el problema gran, anar a dalt de tot. No, hem de fraccionar-ho, hem de segmentar-ho per poder buscar una solució a un problema. Les altres 5 habilitats són la cultura multimèdia. Aquesta habilitat la tenim molt treballada, de veritat. És la que més treballada tenim. Xarxes socials, internet, les tecnologies, mobilitat, parlem de realitat virtual augmentada, i és perfecte. Però el món d'internet, el món digital, va a una velocitat de vertigen. Constantment ens hem d'estar formant, no? Vull dir, sabem fer servir les xarxes socials, però no t'estàs actualitzant, i les xarxes socials cada dia s'estan actualitzant. I has de saber fer servir doncs, aquestes xarxes socials. Per això la formació en la cultura multimèdia jo crec que és una de les peces claus. Jo crec que l'arribada del 5G farà que la vida sigui molt diferent de la que coneixem. Bueno, quan arribi ho sabrem, no? Però bueno, és una habilitat que la majoria de persones tenim molt, molt treballada. La transdisciplinaritat. Haurem de conviure amb equips multidisciplinars i amb empreses de diferents índoles. I això és així. I encara que ara els professionals estan especialitzats en un sol àmbit, ens hem d'especialitzar en molts àmbits. Perquè això és el que s'ha dit tota la vida, treballar amb equip. Hem parlat sempre que treballàvem amb equip, però no era veritat. Treballàvem al costat de persones fent un equip, però no treballàvem amb equip perquè moltes vegades desconeixies quina feina feia al costat, no? I no la sabies fer. Ara no, ara hem de treballar amb equip, hem de dir que sí que hem de treballar amb equip, però hem de conèixer molt bé quines són les feines del company del costat. Perquè van lligades i perquè el dia a dia doncs, avança en bloc cap a un nou paradigma. És això, no? Per arribar al dia, pot arribar el dia en què un informàtic hagi de fer de financer, hagi de ser financer en una companyia. Bueno, un informàtic ha de conèixer de finances, també. Vull dir, és una mica doncs, conèixer tots els camps d'una empresa o d'un comerç. Capacitat de disseny. No es tracta del disseny artístic, sinó del disseny de grans organitzacions. Els organigrames, jo constantment estic fent mapes mentals, no només de la meva feina de conferències, de classes o de formacions, o de quan doncs, lideres la transformació digital d'una companyia, fas un mapa mental. És molt important fer mapes mentals. Hi ha empreses molt grans que es mouen per tot el món i els obliga a tenir grans estructures i organigrames per aconseguir amb èxit els seus objectius. Per això hem de conèixer com treballen aquesta gent. Moltes vegades ens fixem en els grans, però només els hi veiem els defectes. No veiem les virtuts que tenen les empreses grans, internacionals, les multinacionals. No? Hem de veure com estan fetes, què realment, quin és el valor que té aquesta empresa que ha arribat allà dalt. I veureu la majoria de vegades que tenen mapes mentals, organigrames molt ben fets i molt ben definits. Aquesta és la capacitat del disseny. No? Hem de ser capaços d'entendre que aquesta mentalitat del disseny en companyies globals i molt internacionals. La capacitat crítica cognoscitiva. El pensament cognoscitiu consisteix en aprendre qualsevol cosa, ja sigui teòricament, amb la pràctica o amb l'experiència. Participo en una empresa d'aquí a Andorra, Fenoquantum, Fenoquantum és una empresa andorrana, de fet ell va fer fa mesos, abans del confinament, el Diego, doncs, un Matins Actua, ajudant a la canalla d'ESO a orientar-los cap al seu món, no? Vull dir, com a orientadors, tant el Diego com l'Esther i l'empresa que ells dirigeixen, orientem els nens cap a la carrera que creiem que el seu talent els portarà doncs, a ser feliços quan entrin al món laboral. Però què els hi diem? Què els hi diem a aquests nens que diuen, escolta, tu pel teu talent, per les teves habilitats, tu has de ser metge, per dir alguna cosa, no? Els diem que quan arribin al món laboral, hauran de continuar formant-se. Poden acabar la carrera de medicina, acaben sent metges i no, a partir d'allà comença una altra formació. Vull dir, per això consisteix sempre a aprendre. Hem de
ja els hi diem als nens, però nosaltres, com hi ha persones que portem anys en el món laboral, constantment hem d'estar aprenent coses, no? Vull dir, ja sigui teòricament, amb la pràctica o amb l'experiència, no? Vull dir, jo dedico mitja hora, 45 minuts, a vegades una hora al dia, doncs per informar-me, per conèixer, per formar-me amb noves històries del món digital, no? Vull dir, perquè necessitem avançar a la mateixa velocitat que va el coneixement que arriba a la nostra societat. Col·laboració virtual és l'habilitat per poder treballar i conviure amb altres persones. Aquesta habilitat també la tenim molt treballada. Tots fem servir doncs, les noves tecnologies. Seu que segons un estudi, doncs, el 84% de les empreses han utilitzat videoconferències en el núvol. Fer servir les eines porta doncs, a aquesta col·laboració virtual. No? El Zoom. L'altre dia feia una conferència explicant Zoom doncs, a uns ajuntaments de baix. Que no sabia el que era. Fa anys que treballo en Zoom, no? I m'he estalviat molts viatges a Madrid doncs, a reunions fent una videoconferència. No? Vull dir, aquesta col·laboració virtual, ara necessitem la formació de les nostres empreses perquè sàpiguen fer-la servir, perquè realment sigui productiu, perquè el teletreball, vull dir, sí, però no sé si és del tot productiu. Hem de saber gestionar el teletreball, que no és el mateix que el treball col·laboratiu. La col·laboració virtual és treball col·laboratiu. No vol dir teletreball. Són dues coses bastant diferents. Entrem al tercer bloc. Aquí és on hi ha la presentació, la conferència que vaig generar l'estiu passat aquí a Andorra. El títol és Un pensament és una intenció. Jo crec que qualsevol persona que té un pensament és que té una intenció de fer el que sigui respecte a aquest pensament. I per posar en marxa aquest pensament, per posar en marxa aquesta intenció, necessitem treballar doncs, 10 punts del comportament humà importants. No? Aquí en tenim 5, les persones, els comportaments, els objectius, les accions i les decisions. És important en el primer punt. El primer punt són les persones. Jo, de fet, vaig deixar el meu despatx de Barcelona, capital, per anar-me'n fa anys, per anar-me'n a un poblet a 1.000 metres d'alçada, amb 250 habitants, la majoria pagesos, perquè Barcelona estava ple de gent. Hi havia poques persones. No? Hi ha gent, però no hi ha persones. És important que siguem persones. I per ser persones hem d'entendre que hem d'estar-hi per lo bo i per lo dolent. Moltes vegades la majoria, jo també, la majoria només estem per lo bo. No? Sí, l'altre dia l'Andorra, el Morabanc Andorra, va guanyar el Real Madrid de bàsquet, segurament tots ho sabeu. Aficionat del Morabanc, Andorra, parlo amb els meus amics i dic, què? Hem guanyat. Hem guanyat. Si arriba a perdre el Morabanc, els hagués dit als meus amics, han perdut. Ells han perdut. O sigui, no, jo no he perdut. Això passa amb els fills. Si algú de vosaltres té fills, quan aproven un examen diuen he aprovat, quan el suspenen diu m'ha suspès, no? M'ha suspès el meu professor. No, hem de ser-hi per lo bo i per lo dolent. No podem estar, no podem estar només per lo bo. No? Hem d'aprendre a escoltar i parlar. Ens van ensenyar a llegir i escriure quan érem petits, però no ens van ensenyar a escoltar i a parlar. Jo faig conferències internacionals arreu del món, moltes vegades detectes doncs, amb els teus espectadors, només amb la cara ho puc arribar a detectar, que t'està sentint però no t'està escoltant. Hi ha gent que et sent però no t'escolta. No? Vull dir, és important aprendre a escoltar, no sentir. No? Vull dir, si només sents, no estàs escoltant. No? Hem d'escoltar, hem de saber parlar. Vull dir, en un any aprens a parlar i després necessites tota, hi ha gent que necessita tota la resta de la seva vida per aprendre a callar, no? Perquè realment foten la pota sempre. No? És important que les persones fem aquest exercici d'escoltar i parlar. No? És important que les persones treballem la caixa personal. Jo crec que la vida té tres caixes, la personal, la familiar i la professional, i no ens podem focalitzar i dedicar tots els esforços a la vida professional o familiar. Hem de dedicar bastant esforç a la nostra vida personal, nosaltres, perquè si tu tens el cap bé, la teva vida va bé, la teva família va bé, la teva feina va bé. Si tu estàs malament, la resta va malament. Vull dir, jo crec que és important treballar la caixa personal nostra ja, de cadascú de nosaltres. Ens hem de rodejar de bones persones, no de bons professionals. Bons professionals ja ho som. Ens hem de rodejar de bones persones. No? Jo recordo
una persona em va dir, hòstia, contracta un professional d'un sector en concret i tenir els currículums allà. No, jo no vull els currículums d'aquesta gent. Si aquesta gent ha vingut a aquesta oferta de treball és que ja tenen els coneixements. Jo vull conèixer-los com a persones per veure quin és el més bona persona. No? Perquè si és bona persona i li falten coneixements, amb la formació acabarà sent un bon professional. Si és el millor del que sigui, però és una mala persona, no puc formar-lo perquè sigui una bona persona. Aquestes males persones destrossen equips de treball i destrossen empreses i departaments en concrets, eh? Vull dir, departaments de màrqueting. Jo he vist departaments de màrqueting que el director de màrqueting ho ha destrossat en 2 o 3 mesos. No? És important rodejar-nos de bones persones. És important saber quina és la nostra proposta de valor com a persones, vull dir, amb què sóc bo. I la meva proposta de valor la podré saber si he treballat les 8 intel·ligències que hem parlat al principi, aquelles 8 intel·ligències, agafar aquelles 8 intel·ligències, pensar-ho bé, dir, escolta, jo sóc bo amb això, dir, aquesta és la meva intel·ligència, aquest és el meu talent, aquesta és la meva proposta de valor. Dir, perquè això, a dia d'avui, en el nou paradigma, és peça clau. Conèixer aquesta proposta de valor com a persona i com a professional de tots vosaltres. I el talent. Dir, si coneixes aquesta habilitat i has posat en pràctica, tens un talent. Hi ha gent que té talent, tothom té talent. Pensem el cos, vull dir, ostres, hem de saber quin és el nostre talent per poder avançar cap a un món millor. El segon punt del comportament, d'aquests canvis del comportament humà, són els comportaments. Sí? Jo crec, sempre he pensat, i és neurociència, vull dir, no és que ho hagi dit jo i ho inventi jo, no? Vull dir, jo vaig tenir la sort d'estudiar a la Universitat de Stanford, doncs, fa anys. Soc el primer facilitador al món digital, facilitador digital al món. Facilitador és una persona que està entre una persona que té una malaltia crònica, com pot ser esclerosi múltiple, i el seu cuidador. Vull dir, al mig hi ha un facilitador que els hi facilita la vida. Aquesta formació que vaig fer a Stanford, doncs, em va permetre entendre, saber i aprendre, doncs, sobre neurociència, sobre el cervell humà, el pensament, i la forma de ser, la forma de pensar. Vull dir, tot està a la teva forma de ser. I la teva forma de ser i la teva forma de pensar i les teves creences, les nostres, les de cadascú, ens porta, vull dir, la forma de ser, de pensar i les creences, ens porta a prendre decisions. I la gent, la majoria de persones i de gent, prenen decisions sense haver pensat i sense les seves creences sobre la taula. Ara toca prendre decisions. És clar que toca prendre decisions, però jo dic calma, ara calma. Ara, en el moment que estem vivint, després del que hem viscut, no toca prendre una decisió ràpida i sense haver-la estudiat. La nostra forma de ser, de pensar i les creences faran que tinguem una decisió a prendre. I prendrem una decisió. I després aquesta decisió ens portarà a fer una acció. Necessitarem fer accions. Si hem pres un camí, una decisió, hem de fer unes accions. I això ens portarà un resultat. Clar, la gent diu, jo vull resultats diferents, però fent el que tota la vida he fet. No. Si tu vols resultats diferents i fas el que tota la vida has fet, tindràs el mateix resultat de tota la vida. Ara toca canviar. Ara toca canviar. Toca canviar aquests comportaments de les persones. I per tenir resultats diferents. I per tenir resultats diferents haurem de fer alguna cosa, que és una acció. I per fer una acció hem de prendre una decisió. Però per prendre la decisió hem de tenir clar quina és la nostra forma de ser, el nostre pensament, les nostres creences. Jo sempre he dit, i no ho digui jo, el que tu penses és el que tu sents i el que tu sents és el que et passa. Si tu lleves al dematí pensant, hòstia, veia merda de dia, veia merda de dia, veia merda de dia, això està enviant uns senyals al teu cor i acaba sent una merda de dia. Sí? Si tu lleves al dematí pensant, bueno, avui serà un bon dia, avui serà un bon dia, avui serà un bon dia, això està enviant uns missatges al teu cor i el teu cor acaba sent, doncs, un bon dia. No el millor dia de la teva vida, està clar que no serà el teu millor dia de la teva vida, però segur que és millor que la merda de dia de l'altre. La teva forma de ser, la teva forma de pensar, les teves creències estan generant unes emocions per poder prendre les decisions. I això és l'important en aquests comportaments. Objectius, el tercer punt importantíssim. Ens hem de marcar objectius a futur. Hem de pensar en gran. Hem de sortir a guanyar. Ja no tenim objectius a futur. Hi ha molt poca gent que tingui objectius ni empresarials ni personals a 5 anys, per exemple. No. Antigament, quan volies marxar de vacances, un any abans de l'agost estaves preparant un viatge i tenies un objectiu a un any. Ara, 15 dies abans de marxar de vacances, no sabem ni on anirem. Ens hem de marcar objectius de futur, pensant en gran i sobretot sortint a guanyar. El tercer punt per mi és importantíssim. La gent surt a participar. No. És el discurs dels perdedors. Si tu dius, l'important és ser-hi, no. L'important és participar, no. Has de sortir a guanyar.
Quan tens uns objectius a futur, pensant en gran i sortint a guanyar, prepara un pla d'acció, organitza't per posar en marxa aquest pla i, sobretot, dona't el temps just i necessari per aconseguir-ho. Necessitaràs temps. Les coses no s'aconsegueixen en poc temps. Necessitaràs calcula quin és el temps per aconseguir aquest objectiu. Important, quan tens un objectiu has de prendre una decisió. Per prendre una decisió, per mi, és importantíssim treballar menys. Treballem moltes hores, treballem massa. La gent, els metges diuen que has de treballar 8 hores, descansar 8 hores i 8 hores d'oci. La gent no treballa 8 hores, treballa més. Perquè quan estàs a casa li estàs donant el cop, potser no estàs al despatx, però estàs treballant. No descansem 8 hores. Hem de descansar 8 hores. I sobretot, la gent no té 8 hores d'oci. El que us agradi fer 8 hores al dia. No, la gent no ho té, això. Hem de treballar menys i treballar millor. Si treballem menys hores, serem molt més productius. És importantíssim. És importantíssim el punt número 3, descansar. El nostre cos necessita descansar. I més ara, amb aquesta angoixa, aquesta ansietat, aquest estrès que hem agafat aquests 3 mesos doncs, tancats a casa, sense poder sortir, sense poder veure la nostra gent, necessitem descansar i estar bé. Ens hem de divertir, hem de continuar divertint-nos. El que t'agradi, sobretot, és molt important. I hem de pensar quins són hem de pensar en aquestes decisions que hem de prendre, aquestes decisions, aquest camí. Jo, el 6, el punt número 6, jo sempre envio els meus alumnes i espectadors al banc, no? Els envio al banc de la plaça, a pensar què carai volem ser de grans, no? I és important anar a un banc, a una plaça, de fet tinc la carpeta al Dropbox amb milers de fotos de bancs, o centenars de fotos de bancs d'alumnes de tot el món que m'envien quan estan en un banc pensant realment quin és el seu camí, quina és la decisió que han de prendre en un tema personal o professional. Quan prenem una decisió, una acció, és importantíssim. I escolta, amb una acció ho has de comunicar, ho has de dir a la gent del teu entorn que vas a fer un canvi. Ho has de compartir. No t'ho pots quedar per tu. I quan comparteixis aquesta decisió d'aquest canvi que vols fer a títol personal o professional, la gent et dirà que estàs boig. Sincerament, us passarà això. Estàs boig, no ho facis, no ho facis. Guaita, després sí que els heu de sentir i no escoltar. Vull dir, els heu de sentir i no escoltar. Vosaltres activeu-ho. Quan vegin que no us poden parar, quan veuen que, hòstia, que vas pel camí que tu vas dir, després vindran i et diran com ho has de fer. Després et diran, això ho has de fer així, ja veig que sí. També els heu de sentir i no escoltar. I quan veuen que realment has aconseguit canviar alguna cosa gràcies a una decisió, venen i et diuen que ells ja sabien que triomfaries i que ho podies. Això us passarà amb l'entorn. És important compartir aquestes accions que anem a fer, aquests canvis que anem a fer, i per això estem parlant d'un màrqueting emocional. I el màrqueting tradicional ha canviat. Ara estem parlant d'un màrqueting emocional, màrqueting més relacional, més personal. I sobretot, quan fem una acció, és importantíssim la repetició. Repetiu. Si funciona, repetiu. Jo crec que la repetició, la gent diu, és que aquesta persona té molta experiència. L'experiència, per mi, no és qüestió d'anys, és qüestió de repeticions. Com més vegades repeteixes una cosa, més experiència agafes i ho acabes fent molt més bé. No sé si algú de vosaltres condueix un cotxe automàtic. Vull dir, ostres, si agafeu un cotxe automàtic, és igual, encara que no sigui automàtic, intenteu frenar amb el peu esquerre. Si intenteu frenar amb el peu esquerre, si ho heu de provar, proveu un descampat, en el mig d'Andorra. Si freneu amb el peu esquerre, el primer cop que el vostre peu esquerre toca el freno, el vostre cap toca el vidre, quasi bé. La sotregada és... El segon cop ja no toqueu el vidre, us piqueu contra el volant. I el tercer cop ja... I cada vegada que el teu peu esquerre va frenant i va repetint aquesta acció, li està dient al cervell, ho estic fent millor, ho estic fent millor, ho estic fent millor, i acabes podent... frenar amb el peu esquerre amb la mateixa facilitat que tens amb el peu dret. Amb el peu dret moltes vegades frenem i li donem la força justa per... És un exemple molt putre, diguem-ho així, però que demostra que les repeticions de les coses ajuden a agafar experiència. No? I amb aquesta experiència podrem crear una base sòlida. Tenim una base sòlida d'aquestes accions que anem a fer degut a les decisions que hem après. Coneixements, és important. Sempre hem d'anar aprenent coses i tenir nous coneixements. Jo sempre dic a la gent, tens coneixements? Sí. Tens coneixements del sector que sigui. Tens coneixements, tens experiència, comparteix-ho. Digue-ho al món. Digues al món que estàs fent accions. I els últims 5 punts
el canvi del comportament humà, parla del lideratge conscient. El lideratge conscient, tothom parla de lideratge, les empreses han d'estar liderades per líders, i bueno, escolta, per mi, jo vaig un pas més endavant, jo crec que hi ha molt poca gent que parli del lideratge conscient. En el link que us donaré del blog de Telefònica hi ha un article de 1.000 paraules que parla del que és el lideratge conscient. El lideratge conscient és ser conscient primer del per què estàs agafant aquest rol de lideratge. Hi ha molta gent que lidera empreses i no saben el per què estan allà. No? És ser conscient dels valors i compartir-los amb la resta d'equip. I és ser conscient de que hem de canviar coses. I aquest és el punt més difícil de les persones que volen ser líders conscients. Que hem de canviar i hem de canviar conductes, hem de canviar creences, hem de canviar actituds. Hi ha unes actituds necessàries per ser un líder conscient, que és la responsabilitat, la humilitat, la reacció-acció, és important, el treball conscient. El treball conscient consisteix en conèixer-te a tu mateix. I això ve dels 8 punts primers que hem parlat. El treball conscient és el talent, els 8 punts que hem treballat al principi, i sobretot el treball conscient és de l'objectiu, dins dels 10 punts que hem parlat ara. Hi ha un punt importantíssim que ajuda a un líder conscient a ser molt més efectiu, que és la meditació. Si algú practica meditació, ajuda molt doncs, a poder... Però també té uns inconvenients, que és la velocitat que va al món. El món va a una velocitat de vertigen i un líder conscient necessita doncs, no anar tan ràpid i anar actuant a mesura que vagi d'allò. Un inconvenient és la pressió que tenim del dia a dia. Ara, hòstia, aquesta pressió que necessitem fer coses ja per sortir d'aquesta situació que estem. I un altre inconvenient és l'estrès. Anem com esverats, no, hòstia, pau, poc a poc i bona lletra, com deia el meu avi, poc a poc i bona lletra. No? I sisè, doncs, un punt important, canviar. Hem de canviar l'actitud, hem de canviar les creences, hem de canviar les conductes per poder ser o per poder liderar doncs, conscientment una empresa o un projecte. Somnis. És un punt per mi importantíssim. Jo sóc un grandíssim somiador, vull dir, per mi un somni és un objectiu en moviment. Hem de somiar, hem de tenir desitjos. No hi ha cap persona al món que no tingui un somni, per petit que sigui. Aquest somni ens porta un destí, hem d'aprendre a somiar. No somiem. I la gent diu, he dormit perfectament, he somiat. No, això no és un somni. I quan dorms i descanses i somies, el dematí et lleves, hòstia, diria que he somiat amb això. I això és un somni, està clar, però no em serveix aquest somni. És la subconsciència que està treballant i la consciència que està treballant quan estàs descansant. Un somni és allò, és el punt número 6, és allò que no et deixa dormir per la nit. No? Allò que no et deixa dormir, a les 2 de la matí estàs somiant, estàs pensant en allò que vols fer, en aquell desig que tens. Penseu que els somnis són vostres, no es poden copiar, no és com a DNI, vull dir, no, o el passaport, no són teus, no són de ningú més. No? Sobretot si somieu, somieu en gran. Ja posats a fer, què més dona, no? Somiem en gran, millor que somiar en petit. Un somni ens portarà un compromís. I aquí molta gent sí que té somnis i té objectius i té ganes de fer coses, però aquí el compromís és el que ens falla, no? Vull dir, el compromís és un acord formal, és una dedicació, és una disciplina. I aquests hàbits, aquest esforç, aquests punts de vista són importantíssims en el compromís. Molt important l'actitud. L'actitud són comportaments, són voler fer-ho. Després hi ha les aptituds, que són coneixements, és saber fer-ho i l'habilitat. Les teves actituds i la teva habilitat et portarà experiència, que és el que parlava abans, repeticions. I quan tens experiència et donarà confiança en tu mateix. I quan tens confiança en tu mateix, hòstia, això ho sé fer-ho bé, anem-hi, no? I quan arribes a aquest punt de confiança en tu mateix, entra la creativitat i innovació que parlàvem abans, de les 10 habilitats, el punt número 3 de les 10 habilitats. Creativitat, innovació, disrupció. No podrem innovar, no podem ser creatius si no tenim confiança en nosaltres mateixos, si no tenim experiència, si no tenim habilitats, si no tenim aptituds i si no tenim actituds. Important aquest d'això. I el punt número 10, la passió. Jo crec que la vida és passió, la resta és una pausa, la passió et portarà la felicitat, que cadascú defineixi el que és felicitat per ell, i això tampoc és copiable. Hem de viure, hem d'aprendre a viure, no? Viure no és estar vius, viure és donar-li contingut a la teva vida, a la que vulguis. Jo no diré quina és la vida, quina és la felicitat que necessitem tots. No? Hem de buscar un equilibri entre la vida personal, professional i familiar. Hem de ser conscients del que ens surt bé i el per què ens surt bé. I sobretot el punt número 6 per mi és important. Llevar-nos al matí i que les primeres paraules que al teu cervell li entren siguin paraules positives. No? Perquè això marcarà
les teves imatges, i les teves imatges faran que realment el teu dia sigui positiu. Si les primeres paraules que t'entren al teu cervell quan et lleves al matí són negatives, això farà que el teu dia sigui això. Diu, escolta'm, jo sempre dic, jo sóc optimista, no? Ser una altra cosa no serveix de res, la veritat, està demostrat. Hem de ser optimistes, hem de tenir un vocabulari mental, unes imatges mentals que ens portin doncs, a fer el que realment ens agrada. I acabarem el tercer punt, que és el futur. Cap a on va el futur? Doncs aquí teniu 10 tecnologies. Aquesta quarta revolució industrial ens porta a canvis brutals tecnològicament, que ens hem d'adaptar. Si ens hem d'adaptar com a persones amb aquests tres camps que hem parlat de la metamorfosi, com a persones i com a professionals, les habilitats, les intel·ligències, les habilitats i el comportament humà, tres blocs importants, hem d'entendre després doncs, aquestes 10 intel·ligències, la intel·ligència artificial, perdó, aquestes 10 tecnologies, entre elles doncs, la intel·ligència artificial, que és la robòtica, ciberseguretat, realitat virtual, els drones, blockchain, nanotecnologia, impressió 3D, i totes aquestes, la internet de les coses, i hi ha tecnologies que estan molt avançades, com són els drones, com és la impressió 3D, hi ha altres que no tant, però el món va cap aquí, aquesta quarta revolució industrial. Per això aquest és un gran repte. Fixeu-vos, per mi el gran repte, com a persones i com a professionals, té 5 blocs, 5 punts. El primer és entendre aquests canvis. El segon és conèixer-nos com a persones. Conèixer-nos com a persones és el primer bloc que hem parlat, les 8 intel·ligències. El tercer, formació de les 10 habilitats, és el segon bloc que hem parlat. I el quart, canvis en el comportament humà, que és el tercer bloc que hem parlat de la metamorfosi. O sigui, el punt número 2, 3 i 4 són els tres blocs d'aquesta presentació. I després, adaptació ràpida i implementació. Alerta amb ràpida. Ràpida vol dir ràpida, però poc a poc. Vull dir, aquesta paraula ràpida aquí no m'agrada gaire, però jo crec que sí que necessitem doncs, anar una mica per feina. No? Quina estratègia faria jo? Doncs mireu, a dia d'avui, a títol personal i professional, hem d'analitzar el client. El client ha canviat, client, usuari, lead, diguem-hi com vulguem. Ha canviat, l'hem d'analitzar, analitzar el sector i analitzar l'empresa. Quan tenim aquests tres anàlisis ben definits actuals, no em serveix un anàlisi del sector de l'any passat, no em serveix analitzar una empresa de fa 4 mesos, no, ara, actualment hem d'analitzar això. I quan tinguem això, l'estratègia és automatització de processos, modificar protocols i sobretot una nova metodologia àgil. Modificar protocols d'actuació, d'interacció amb aquest client, amb aquest nou comportament humà, amb aquestes habilitats del segle XXI, amb el nostre talent, que és la nostra intel·ligència. Sí? Accions a fer, entendre els canvis actuals, els hem d'entendre. Accions que hem de fer, anàlisi intern-extern, o sigui, de la persona i de l'empresa, o de l'empresa, canvis en els processos, preparar protocols d'actuació i, sobretot, implementar una nova metodologia de treball que ens porti a unes interaccions més personals, més emocionals, més no tan fredes com podria ser. La conclusió és això, nou paradigma, us heu de definir doncs, amb un DAFO, metamorfosi, tres blocs importants a treballar, construir un nou futur doncs, amb aquestes noves tecnologies, amb aquesta estratègia per això. Això és una opinió personal, jo no sóc ningú per convèncer ningú, és el que ja ho he dit al principi, jo només vinc a explicar doncs, el que jo he vist convençut i que realment crec que funciona i que el món, aplicant alguna... Jo tampoc us demano que ho apliqueu tot, vull dir, és important no aplicar-ho tot, perquè no seríem capaços d'aplicar tots aquests punts que hi ha aquí. Expliqueu algú en el que vosaltres creieu que us pugui ajudar doncs, en el vostre dia a dia i en el vostre... Aquí teniu el meu correu electrònic per si necessiteu qualsevol consulta, el meu telèfon mòbil i jo, si voleu, deixo de compartir pantalles. Aquí acaba la presentació, no sé quina hora és, no sé si ho veig dins de... He anat molt ràpid, no sé si sou encara, sí? Si algú de vosaltres té alguna pregunta a fer, doncs serà un plaer contestar-vos aquí en directe. I si no, el que faré... Ai, ara he deixat de compartir la pantalla. Perdoneu, que tornaré a compartir la pantalla perquè jo volia... A veure, perdoneu. Això. Volia deixar-vos aquest link, que és el blog que parlàvem de Telefònica, de Movistar, el blog, aquest blog és on jo soc blogger des de fa molts anys. El teniu en castellà, en el meu blog el teniu en català, però bueno, teniu els dos articles. Aquí, per exemple, Herramientes per al canvi, un pensament és una intenció. Aquí parla de la conferència aquesta del comportament humà, el tècnico digital, que també hem fet menció durant la presentació d'avui, el sales making, també. Aquí hi ha un article de 1.000 paraules doncs,
Somos lo que soñamos, bueno, és estratègia digital, les 10 habilitats del segle XXI, aquí parlem de tot. Bueno, doncs, teniu molt contingut doncs, per poder llegir en el... això. Jo això ho faré, perdoneu. Després, si aneu a Prezi, a prezi.com, fiqueu prezi.com Lluís Serra, us sortirà aquesta presentació on també podreu... on podreu espera, aquí, espero. Chat, deixaré de compartir la pantalla. Aquí, el chat. Aquí us enganxo aquest article, aquest link, que és el del blog. A prezi.com, si no a prezi.com, fiqueu prezi... Prezi Lluís, Prezi, que és la presentació que he fet. Lluís Serra, us sortirà doncs, el link també d'aquesta presentació per si la voleu repassar o la podeu... De totes maneres, actual la penjarà doncs, a diferents llocs. No sé si algú de vosaltres té alguna pregunta. És una conferència, jo ho he comentat abans, és una conferència que porta a poques preguntes en directe. Perquè són preguntes segurament molt personals i la gent... La meva intenció, jo com a formador, com a professor d'universitats, com he dit abans, jo entenc la formació d'una altra manera. Per mi la formació no és transmetre coneixements. I això ho diuen els professors normals d'aquest. Jo sóc anormal, sóc una mica diferent. Per mi la formació no és transmetre coneixements, sinó és provocar canvis en els comportaments dels meus alumnes, dels meus espectadors. De totes les meves classes, les meves conferències... són provocatives, fan pensar. Vull dir, no vol dir que jo sigui el millor de res, vull dir, jo em dedico i m'encanta la meva feina, m'agrada parlar i d'això n'he fet la meva activitat, però sí que convido doncs, a pensar. No? Vull dir, i aquesta conferència doncs, convida a pensar, suposo que us haurà convidat a pensar algun punt i l'únic que l'objectiu era aquest, doncs, agafar aquests punts i treballar-los a títol personal i a títol professional doncs, per poder avançar cap a aquest nou paradigma d'aquest nou futur del segle XXI. Doncs són i 24, quasi bé, si l'hem clavat, he anat molt ràpid perquè és molt llarga, la veritat és que podria estar tenint-me en cada punt molt més, podria explicar-vos molt més, per això us dono el link i perquè pugueu llegir més sobre aquests punts. Però com que només teníem 45 minuts, màxim 50, 55, que és el que normalment durant doncs, els matins d'actua, doncs la veritat és que m'hagués encantat fer-la presencial, vull dir, perquè realment presencial és, hi ha una interacció amb el meu públic, jo sóc molt emocional quan faig conferències presencials, toco molt a la gent, interactuo molt amb el públic, i m'hagués encantat fer-la presencial perquè és la meva vida. Espero doncs, poder-la fer presencial algun dia, vull dir, poder-vos saludar doncs, presencialment. La veritat és que el món digital, jo soc molt digital, però fer una conferència molt emocional presencial online no ajuda gaire. No? Vull dir, però bueno, esperem doncs, que la situació es normalitzi, que amb aquesta nova normalitat i anem avançant doncs, cap a poder realitzar la nostra feina com sempre hem fet. No? Tanto com desagrada online, però bueno, prefereixo presencial, com segurament molts de vosaltres. Res, dir-vos... Ah, no, veig al xat aquí alguna pregunta. Ah, no, bravo. Bueno, no, bravo a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per dedicar, doncs, per gastar. Espero que no l'hàgiu gastat una hora. Espero que no hàgiu gastat una hora de la vostra vida. Espero que hàgiu invertit una hora de la vostra vida. Moltes gràcies a vosaltres per haver estat una hora, per haver gastat una hora de la vostra vida per deixar-me fer una feina que m'apassiona, que és la de parlar. De veritat, moltíssimes gràcies, us desitjo molta sort, molts èxits i sobretot acabar dient doncs, que no us adormiu mai sense un somni i us lleveu sense un motiu per aconseguir-lo. No deixeu de ser feliços, de veritat. Moltes gràcies a tots per ser aquí i un plaer. Gràcies a tots.